Ningún ser humano es ilegal. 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 ¿Qué queremos? El cierre de los CIES. Permeteu-me que és un tema molt general, però jo crec que mesura molt la qualitat democràtica. Plantegem el tancament del CIES de València i de tots els CIES. No és possible que en una democràcia n'hi hagi persones tancades que no han comès cap delicte, que no tenen tutela judicial, que estan al marge de la Declaració Universal dels Drets Humans. Els CIES són il·legals a la llum de la Constitució, són il·legals a la llum de la Declaració Universal dels Drets Humans, perquè tanquen a persones que no han comès cap delicte, més enllà de l'anhel d'una vida millor, o de fugir d'una guerra, o de fugir de la fam, fugir de la fam, fugir de la injustícia, fugir de les dictadures, fugir de la persecució, no és un delicte.